Lírica de l'abandó és un llibre de poesia de l'Alda Merini que es divideix en dues parts. La primera part es diu Poemes heroics i la segona part es diu com el llibre, Clínica de l'abandó. Alda Merini és una poetessa italiana nascuda a Milà l'any 1931. Amb només 10 anys va guanyar el seu primer premi literari i vora els 15 anys ja s'havia endinsat en el món intel·lectual de la ciutat. L'any 1947 va ser internada per primer cop en un centre psiquiàtric. És per l'amor dels fills que descuido el meu amor. És aquesta, la meva esperança, el foc del meu avenir.